cara. 2 punts i falta personal. Jugades, una canxa, tècnica i velocitat. Mirades a la grada, una estratègia per seguir, un crit que anima l'ànima per la victòria aconseguir. El teu espai per a encistellar. Un espai per a fer el que vols. El públic s'emociona, el joc comença a funcionar, la grada es torna boja, el teu equip és